I anem un dia més a parlar de la Niuada, el Centre Públic d'Emprenedoria, amb Isaac Lara, tècnic de Relacions Territorials de la Niuada. Isaac, molt bona vesprada, una vegada més, benvingut a la Panderola. Hola, bona vesprada, Loles. Sempre Encara és un recorde jo plaer. l'última vegada que vam estar parlant, que va ser en Vicent, me pareix que li diuen Sí, Vicent, Vicent, sí. sobre la transformació del plàstic i encara estic jo fascinada. Vaig estar farà un parell de setmanes, als 2 o 3 dies, vam fer un programa a Onda i en Onda estan arreplegant els tapons de plàstic de les botelles, han ficat uns cors repartits que són com reixes per a que la gent pugui tirar els tapons i han transformat aquests tapons en bancs, en papereres, i és el mateix material que treballava Vicent. I és que això sembla que revolucionarà i m'encanta que estigueu ahí darrere per promoure i ajudar a emprendre coses tan innovadores com aquestes. Ara. A més, és que Conta-mos. el projecte de Vicent és una realitat, no és que sigui una cosa a futur, no, és que No, és no, una és que està realitat en ja. marxa, sí senyor. Sí. Bueno, contamos. Pues bueno, vull venir a explicar-vos els tallers que tenim a la Niuada per a crear empreses amb impacte positiu perquè els comencem la setmana que ve. Entonces, encara, si alguna persona de les que ens està veient vol apuntar-se, pot entrar a la nostra web, laniuada.com, i allà té tota la informació que jo ara més o menys comentaré una miqueta. Doncs, Perfecte. a nosaltres ens agrada anar innovant, anar millorant, no? Entonces, arrel de l'experiència que tenim d'altres cursos, doncs, bueno, hem anat introduint petites, xicotetes modificacions en el que seria la planificació dels tallers, no? Entonces, començaríem, per exemple, amb un taller on analitzaríem i assentaríem la idea, perquè al final tota la gent es creu que la seva idea és la millor, però realment no es paren a pensar, no fan un anàlisi, no. Realment l'emprenedor sempre té al cap que la seva idea serà la millor per sobre de tot. Entonces, amb aquest taller el que aconseguim és deixar reposar la idea i compartir-la amb un nucli més o menys tancat de persones, perquè al final això és el que li dona riquesa i li dona cos a el que seria esa idea. ¿Vale? Seguiríem amb un taller, per exemple, per analitzar el mercat i els recursos que utilitzaríem. Tornem una altra volta, sempre ens creiem que el nostre producte és ideal i que cobreix una necessitat immensa i grandíssima, però realment sabem si això és així? Hem preguntat al mercat, què ens diu el mercat? Ens diu que n'hi ha espai per al nostre producte o no n'hi ha espai? Però una cosa, Isaac, per a entendre què és un estudi de mercat, quan se té que fer un estudi de mercat, què és el que se fa en concret? Pues ahí ja depèn del temps que tingui l'emprenedor per part de, diguéssim, perquè n'hi ha molts emprenedors que combinen amb una activitat remunerada, laboral, fins que poden donar aquest salt a la part de l'autoocupació. Entonces, depèn del temps que tinguin. Lo ideal en aquest estudi de mercat seria preguntar-les directament al teu públic objectiu. ¿Vale? Primerament l'has de definir. Pues, per exemple, si tu fas el client Vicent, que feia tema de reciclatge de plàstic, pues li has de preguntar a la gent que està implicada o que té aquestes inquietuds, com per exemple en el teu cas, Loles, te preguntaria a tu directament, Vicent, què t'assembla tots els productes que ell té. I què estaries disposat a tu a pagar, què te semblaria car, què no te semblaria car, per, diguéssim, no llançar el producte així una miqueta a lo loco. Vale, vol dir que quan té una idea necessita, a banda de ficar-lo, de plasmar-ho en un paper, és parlar amb la gent, mostrar el producte i fer tot aquest tipus de preguntes. Sí, és important fer-les perquè al final la gent es creu que la idea li robaran. Entonces, exceptuant alguns casos puntuals en els quals la idea és molt innovadora, com per exemple, pues, no sé, la vacuna del Covid. En aquests casos, evidentment, no es pot compartir, però n'hi ha molts altres casos, per exemple, pues, no ho sé, tornem a posar l'exemple de Vicent Varela, ¿vale? Amb el seu projecte de plàstic. Vicent realment no ha creat ninguna novetat, no és un revolucionari al respecte, té un projecte que va alineat amb el mercat d'actualment. Entonces és important que aquest projecte ell el comparteixi, no te diré amb Vox Populi, però sí amb un cercle tancat de persones que li puguin donar aquest feedback. Clar. Perquè si no, el que passa és que l'anàlisi es fa directament, el fa el mercat, i el mercat és aplastant. És importantíssim el que has dit, fer un estudi de mercat i preguntar a la gent perquè te donen l'opinió de què els pareix el teu producte. Sí. Seguiríem també per el tema de la igualtat. Encara que molts dels emprenedors i emprenedores que tenim nosaltres són unipersonals,
és important que el concepte de la igualtat el tinguin present, perquè al final, inclús en el seu llenguatge que utilitzen de cara a l'exterior, ja no te diré important, és bàsic que tinguin en compte aquestes qüestions i en el cas de que vagin ampliant personal, perquè al final les idees estan previstes que vagin creixent. Entonces, a nivell d'empresa, de model empresarial, pues sempre és important tindre ja aquest pla d'igualtat des d'un inici, no crear-lo a posteriori. ¿Vale? Entonces, continuaríem amb el que seria el màrqueting. Què faríem sense el màrqueting, Loles? Clar, impossible. Avui en dia, si no tenim màrqueting, no tenim producte, no tenim objecte, no tenim res. Entonces, en ese taller de màrqueting treballem amb les famoses 4 P's, que és per les sigles en anglès, que és el producte, el preu, la venda i la promoció. Hem de tindre clars on encaixa el nostre producte en aquestes diferents categories i com el movem dintre d'aquest mercat. Perquè si no, al final tornem a lo mateix. El producte cau en el mercat i el mercat és aplastant. Entonces, si al mercat li agrada, tindrà èxit, però, clar, en la majoria de casos probablement serà un fracàs. No perquè el producte sigui malament, sigui roïn o no estigui... sinó simplement perquè no està adaptat al públic o al mercat al que s'ha enfocat. Pues, per exemple, Vicent Varela, ¿vale? Que parlàvem antes. Clar, ell, si destina el seu producte a un tipus de gent que no està conscienciada amb el canvi climàtic o amb el plàstic... No arribarà, no li servirà absolutament per res ese producte i serà un fracàs. Entonces, eso s'ha de tindre en compte antes, per no fer el fracàs a posteriori, que el fracàs a posteriori costa diners. ¿Vale? Entonces, continuaríem també amb el tema del storytelling. El storytelling. El storytelling és... L'anglicisme s'apodera del comerç. Tot sona més en anglès, Loles. Sí. No, però el storytelling bàsicament és crear un relat del teu producte. Crear-lo adaptat i anar contant com una història al voltant del teu producte. ¿Vale? Perquè imagina't, en el storytelling també els ajudem a posar-los un nom al producte. Què faríem si el producte no tingués un bon nom? Que al final és la marca més visible d'aquest producte. Tu t'imagines tindre un nen que al final fem aquesta comparació amb els emprenedors. Tu t'imagines tindre un nen, nosaltres aquest cicle dura uns quants mesos, no? Imagina que tu al nen li poses el nom ja als 6 mesos. I de mentre com li dius? Sí. No, és que com li digues nen, li s'ha quedat el nen per a tota la vida, evidentment. Clar. Entonces és important perdre una miqueta de temps i anar personalitzant ese nom perquè vagi ressonant i que vagi calant en el teu cap i personalitzar perquè al final li donaràs més qualitat a ese nom. ¿Vale? I també tenint en compte les xarxes socials, perquè al final avui en dia tothom vol tindre xarxes socials però no tothom té temps de xarxes socials. És que tens que dedicar-li molt de temps, sí senyor. Clar, entonces el concepte de les xarxes socials, quan venen els emprenedors, sempre és sí, jo vull tindre tot, vull tindre Instagram, TikTok, YouTube, tot. I dius, però a veure, quant de temps tens a la setmana per dedicar-li a aquesta qüestió? Claro, perquè si te dediques a això no pots dedicar-te a fabricar, a produir. Clar. A fabricar no, a produir, perquè estem parlant també de produccions, estem parlant de gent emprenedora que és unipersonal en la seva empreseta i que ho té que fer absolutament tot. Clar, entonces, si no t'envoltes d'un equip multidisciplinar que te pugui ajudar, xarxes socials, les que puguis assumir i un poc també definint el teu perfil de client objectiu, tiraràs unes xarxes socials o unes altres, perquè el TikTok, per exemple, té una franja d'edat concreta, el Facebook té una altra, en fi, que és una miqueta optimitzar els recursos antes de que comencin a costar-nos diners. Bueno, és que tenim que optimitzar absolutament tot, fins les nostres vides, tal com està avui el món. En fi, són tallers superinteressants. Algo més, Isaac? Sí, no, bueno, continuarem una miqueta amb recursos humans, marc jurídic, etc. I també el tema del finançament, que això és important, buscar un finançament ètic i social per part dels emprenedors nostres, perquè al final... Què vol dir ètic i social? Què vol dir ètic i social en aquest sentit? Home, voldria dir, per exemple, no contractar, si necessitem diners, no contractar en qualsevol banc. Contractar en un banc que sapiguem exactament què fa amb els nostres diners i a on destinen els recursos. Perquè no és el mateix. Si nosaltres volem un rendiment alt, ens donarà igual on es facin les inversions dels seus bancs o si realment estem implicats i volem prescindir una miqueta dels beneficis,
a canvi de pues, tindre un cert control de on te van esos diners. És importantíssim, o sigui, és importantíssim perquè... Sobretot per tindre coherència amb el model que estàs impulsant. Efectivament. Per cert, tu estàs constipat però vas en una samarreta de màniga curta que m'encantaria que m'ensenyares. Ahí, cuerpo. La niuada. Ostres, que xulo! Això és que és una camiseta que ens han fet un projecte d'Alacant que es diu Daguten, que són un projecte que tenen persones amb diversitat funcional i que els ensenyen a fer creació artística. Entonces, nosaltres els hi vam passar un vídeo explicant-los què fèiem i com el nostre model, i entonces ells ens van enviar uns quants models i ens han fet les estampacions de les camisetes. Que xulo, pues m'encanta perquè això també és connectar en el món laboral amb gent que necessita estar dins d'este cercle, que és fonamental, sentir-te útil i sentir-te que serveixes per a alguna cosa, no? Perquè el treball el que fa també és dignificar d'alguna manera. Clar, al final nosaltres el que volem és el model que estem impulsant amb els emprenedors, aquest model social amb l'impacte positiu, ho fem directament nosaltres, perquè si no, no tindria ninguna coherència. Pues ahí està. En fin, bueno, Isaac Lara, com sempre és un plaer parlar amb tu. Moltes gràcies, Loles. Igualment. Ens veiem d'ací 2 setmanes. Perfecte. Vale, Isaac, vinga, una besadeta, adeu. Adeu.